Bon dia. La mala mar i el fort vent de component nord que bufava aquest matí a la zona d'Escaló podien haver estat les causes de la col·lisió del veler contra les roques. L'accident hauria tingut lloc al voltant de les 6:30 del matí i hauria agafat per sorpresa els 6 tripulants que devien dormir. 3 d'ells haurien sortit de l'embarcació, s'haurien tirat a la mar i han estat rescatats pels vecins d'aquesta localitat. Els altres 3, un d'ells amb discapacitat, s'haurien quedat a l'embarcació i quan han decidit abandonar-la ja era massa tard. Probablement el cansanci acumulat s'ha impedit arribar a terra. Ara mateix els tripulants que han sobreviscut estan a l'hospital de Formentera i són atesos per un equip de psicòlegs. El poble d'Escaló s'ha despert aquest matí amb la notícia tràgica de la mort de 3 tripulants belgues que viatjaven en un veler. A primera hora del matí, la remor de l'embarcació xocant contra les roques han despertat alguns veïns i quan han arribat a la zona han trobat una embarcació que s'estava enfonsant i part de la tripulació a l'aigua. La ràpida actuació dels veïns ha estat crucial. Els han fet anar a un lloc que fa com a platja de roca, que era l'únic lloc que nosaltres podíem atracar-nos una mica, allà un feia s'arrompent i anar-los agafant. I llavors els han fet de venir allí, n'han pogut treure 3, i llavors han sabut que n'hi havia 6. Han pogut salvar 2 dones i un home de l'aigua, però no han pogut fer res pels altres 3 tripulants. 2 homes, un d'ells amb una discapacitat i una dona. Salvament Marítim, en col·laboració amb la Guàrdia Civil i la policia local, han recuperat els cadàvers en unes condicions marítimes difícils. Els veïns de l'illa lamenten el fet, però alerten també del perill que té el desconeixement de la mà. Una desgràcia. Coses que passen, i qui sap, poca experiència en... No coneixen massa la mà, ja s'han fiat massa i... Els supervivents han estat traslladats a l'Hospital de Formentera amb símptomes d'hipotèrmia i ara són atesos per un equip de 3 psicòlegs. El Consell de Formentera també s'ha volgut sumar al dol en aquesta tragèdia. Des del Consell de Formentera i amb l'acord unànim dels portaveus de totes les formacions polítiques que tenen representació en el ple del Consell de Formentera, he decretat 3 dies de dol a Formentera per l'accident de l'embarcació Be Happy, que com dic ha tingut aquest sinistre a la zona d'Escaló. Totes les formacions polítiques de l'illa s'han volgut sumar al condol i també han anul·lat els actes de campanya previstos per avui.